Jo no crec ni en machismes ni en feminismes, crec en les persones, crec en tots per igual i crec que això és el gran valor que una societat com la nostra té en aquests moments. Vull demanar-vos que feu tot el possible perquè res ni ningú vos pare, perquè res ni ningú detingui en aquesta província la capacitat i la força i l'energia que les dones esteu demostrat i heu demostrat, i vull que per a aquest repte compteu amb aquest president i sobretot amb aquesta institució per a seguir obrint camí.